Avui parlem del sindicat de docents USTEC, que assegura que hi ha molts centres escolars amb dificultats per cobrir correctament la franja d'extraescolars de tarda d'aquests primers dies de curs. Diuen que falten monitors en molts centres i que molts altres no tenen la titulació necessària. Això fa que hi hagi ràtios molt per sobre de les legals, que les direccions demanin a les famílies que els alumnes es quedin a casa o que instin el professorat a fer custòdia de tarda quan haurien d'estar preparant el curs. Per tot plegat, el sindicat ha demanat al Departament d'Educació que per al curs que ve es negociï des de zero el nou calendari escolar i alhora es planteja denunciar alguns d'aquests casos. Avui comparteix el primer tram de programa amb nosaltres la portaveu d'USTEC a Tarragona, Laura Ferrer. Molt bona tarda i benvinguda. Bona tarda. Com està? Com ha anat aquesta arrencada del curs escolar? Quin balanç fan d'aquesta primera setmana de curs? Bé, doncs el que hem de dir és que el curs escolar no ha arrencat amb normalitat. Com bé has dit, falten monitoratge. Les activitats extraescolars que ens va prometre el departament finalment no s'han dut a terme, perquè al final el que han fet és allargar el que és el monitoratge de menjador, i per la qual cosa no podem dir que siguin activitats extraescolars amb bases pedagògiques. També hem començat el curs amb manca de professorat. Les plantilles no estaven al 100%. Quan s'ha iniciat aquest curs. Per tant, doncs, veiem manca de planificació total pel que fa al nostre departament. Malgrat aquest panorama que ens acaba de revelar, les mobilitzacions, les protestes, en stand-by. S'han aturat de moment, però no descartem que seguim mobilitzant-nos. Al final no ha arrencat el curs amb les vagues que havíem planificat, perquè finalment vam firmar un acord amb cara i ulls del retorn d'aquesta hora lectiva, tant a primària com a secundària, però a més no ho deixem aquí, sinó que hem exigit al departament de poder calendaritzar tota la resta de demandes que tenim sobre de la taula. A finals d'agost, vostès des de USTEC deien que la previsió era molt caòtica. S'ha d'utilitzar aquest terme? Al final podem definir l'arrencada d'aquest curs escolar, que és ja aquell que ens permet pensar en l'època postpandèmica d'aquesta manera? Caòtica? Sí, a veure, la pandèmia va ser molta incertesa i sobrecàrrega de feina, d'haver de que hi havia canvis de protocols constants. Ens havíem d'adaptar dia a dia, no?, aquests nous canvis que no passaven ni per meses de negociació ni es comunicava correctament ni als equips directius, ni al claustre, ni al personal educatiu, ni a la part social, no? Llavors, ara ens trobem que després d'aquests 2 anys de sobrecàrrega de feina no se'ns estan facilitant les coses, sinó més ben al contrari. Ens segueixen imposant coses que ells diuen que són transformadores i nosaltres no ho veiem enlloc, que són demandes històriques i era la primera notícia, no?, com aquest avançament del calendari escolar. I han delegat totes aquestes responsabilitats als equips directius de buscar empreses perquè puguin fer aquestes extraescolars i s'han trobat que no hi ha prou empreses per donar aquest servei. Per tant, al final el que han fet és allargar aquesta hora de monitoratge de menjador. Retratem una mica, perquè ens entengui l'audiència, aquells que no tenim canalla o que no estem acostumats, doncs, a conèixer com es desenvolupa una jornada laboral en un centre educatiu. Quina és la realitat? Quin és el reflex de tot això sobre mateix de l'alumnat, sobre mateix de les famílies? Bé, doncs això ara s'ha d'anar improvisant dia a dia perquè aquestes extraescolars, no?, que ja sabem que és monitoratge del menjador, també depèn de quants alumnes aquell mateix dia vulguin fer ús d'aquest servei. Llavors, no es pot planificar correctament quant monitoratge necessitaràs, no? És a dir, per tots els alumnes de les escoles de Catalunya és evident que no hi ha prou monitors. Ara, doncs, hi ha pares i mares que al final han decidit, doncs, no dur els nens a les tardes perquè també hi ha tot el que és l'autobús escolar. No s'està donant aquest servei a les 4:30 de la tarda, amb la qual cosa hi ha pares i mares que no poden anar a buscar els seus fills a l'escola i opten, doncs, perquè no hi vagin aquestes tardes. Vull dir, s'ha anat aguantant per les necessitats que han tingut les famílies i pel que realment i altres famílies que han considerat que, com que no són activitats extraescolars, no volen, no?, que els seus fills estiguin de guarda custòdia. Tinc la sensació, senyora Ferrer, que al final s'ha inventat una fórmula per tal que la canalla pugui estar aparcada aquelles hores en què les famílies no poden conciliar. Exactament. Ha estat així. Vull dir, és guarda i custòdia d'infants, no ni activitats
extraescolars ni amb bases pedagògiques, amb la qual cosa doncs, hi ha famílies que han decidit que els nens no fa falta que vagin a l'escola, no?, per ser guardats. Quina mena d'activitats es fan? Vostès denuncien que hi ha manca, d'una banda, d'aquest monitoratge professional i, de l'altra banda, que aquest monitoratge no té les qualificacions necessàries per estar prestant un servei d'aquestes característiques. Doncs el que fan és guardar els nens. Estan jugant al pati, principalment. Hi ha molt poques escoles que han pogut fer activitats extraescolars. Llavors, nosaltres considerem que una activitat extraescolar ha de ser amb idiomes, música, esports, i en cap cas s'està fent d'aquesta manera. Com es resol això? Vostès parlen ja, precisament ara, quan estem en l'arrencada del curs escolar, que es planifiqui millor l'arrencada del curs escolar vinent, és a dir, del 2023-2024. Però clar, el problema és a dia d'avui. Nosaltres volem negociar, no, aquest calendari escolar, perquè ningú l'ha demanat. L'avançament del calendari escolar no ha passat ni per mesa de negociació ni pel Consell Escolar de Catalunya. Vull dir, això no havia passat mai. I no sabem quina és aquesta necessitat real de l'avançament del curs. Podem entendre que hi ha infants que no tenen accés a poder anar a casals d'estiu, no? I sí que l'estiu és molt llarg, però tot i així és només una setmana i potser en comptes d'avançar el curs hauríem de buscar maneres, no?, perquè aquest alumnat sí que pugui accedir a aquestes activitats, no?, dels mesos d'estiu. Malgrat tot, a data d'avui s'han rebaixat les tensions entre els sindicats i el Departament d'Educació? A data d'avui estem en mesa de negociació ara mateix, amb la qual cosa encara no tinc la informació de com ha anat. I no, el conflicte encara hi és. Vull dir, nosaltres hem firmat un acord que el primer ens el plantejaven com un preacord, amb la qual cosa això no ho podíem firmar de cap manera, vam exigir un acord. El van firmar in extremis, però, eh? Sí. Això era ja més de setembre, diria. Sí. I ara el que hem de fer és negociar tota aquesta resta de demandes que tenim. Vull dir que el conflicte encara hi és. És una passa endavant que hem fet, però no... encara hi ha un conflicte. Posem una mica els punts sobre les is. Què ha canviat amb la seva insistència? Recuperen una hora lectiva. Disposen de més docents. Tot el que tenia a veure amb qüestions de llengua i de llengua vehicular en l'ensenyament han quedat resoltes, almenys amb el comunicat que feia el conseller Cambray tot just ara fa una setmana. Sí, de moment el tema de la llengua ha quedat, bueno, resolt. És un pagat. Nosaltres considerem que és un pagat, no? Però de moment, aquí podem respirar una mica, tot i que hi ha instituts i escoles que encara no estan del tot tranquils, no? Sobretot aquests que han tingut unes demandes individuals. Però, de moment, en aquest sentit, descansem una mica i pel que fa a la recuperació de l'hora lectiva, això ens suposa 3.500 docents més. Això és un guany, tot i que encara ens en faltarien 4.800 per poder tornar a les condicions que teníem el 2010. A més, posteriorment, el 2017, va sortir aquest decret d'inclusiva que diem que és utòpic perquè sense els recursos no podem atendre bé a l'alumnat. Llavors, doncs, encara és un petit guany. Per això el conflicte no ha acabat. Falten molts docents més i personal educatiu als centres. Amb aquestes mesures, potser per rebaixar la tensió que hi havia a final del curs passat, fins i tot dies previs a l'inici del present curs, qui potser respira més tranquil són els equips directius? Bueno, els equips directius ara també hauran de fer un replantejament dels horaris quan se'ns retorni aquesta hora lectiva. Per tant, també considerem que per ells això serà una càrrega més, tot i que hem de tenir en compte, no?, que cada centre educatiu tindrà més professionals i això ho veiem com una balança, no?, en aquest sentit. I pel que fa a tot el tema del setembre, de les escoles, doncs aquí tota la responsabilitat del departament ha recaigut a sobre d'ells perquè han hagut de buscar ells, no?, aquestes empreses, i al final doncs, es va decidir el del monitoratge. Vull dir, no, tenen molta càrrega els equips directius. El cas de la llengua potser seria el cantó oposat, el que permet no haver de revisar tots els... Sí, en aquest sentit sí que poden descansar una mica més, però com ja et deia, no?, els centres que han rebut demandes individuals doncs, encara no acaben d'estar del tot tranquils. En un comunicat que van emetre vostès el passat 1 de setembre deien que tota lluita dona els seus fruits.
Com hauria estat el correcte de gestionar una situació com aquesta, mirant que tothom se sentís el màxim de còmode possible i alhora sense haver de recórrer doncs, a aquestes mobilitzacions que els van portar vostès a sortir al carrer en nombroses ocasions a final de curs passat? Bé, és que el que no pot ser és que portem 12 anys arrossegant unes retallades que ens van dir que se'n retornaria al cap de 12 anys. Només ens van tornar una hora lectiva i les pagues extres del 13 i el 14, vull dir, sobre de la taula tenim moltíssimes demandes i n'hi ha algunes d'aquestes que som l'única comunitat autònoma que les seguim arrossegant. Vull dir, això no pot ser. Llavors, què s'hauria d'haver fet? Doncs una millor planificació de com es retornen aquestes retallades. Hi ha alguna que ja ens han dit que no ens la pensen retornar, vull dir, com la del retorn de l'estadi. Ells han reconegut que deuen molts milions d'euros i el que ens proposen és, a partir d'ara, els que tinguin 6 anys sí que poden fer l'estadi, però tots els diners que devem no us els retornaran. Això nosaltres no ho podem acceptar de cap manera, no? I, doncs, sobretot, i planificació i negociar i escoltar realment a la comunitat educativa de les demandes que tenim. No pot ser que el nostre conseller surti en roda de premsa i unilateralment faci un canvi sense haver passat per tots els processos. Escolta, ara fa uns quants dies una entrevista precisament al conseller Cambray en una emissora, no recordo quina, en tot cas una emissora generalista de Catalunya, que admetia o acceptava que s'havia equivocat a l'hora de comunicar precisament aquestes novetats de cara al present curs. Deia que si ho hagués de tornar a fer, primer reuniria amb els sindicats. Què els sembla a vostès? Home, doncs em sembla molt bé i esperem que a partir d'ara, no? Si això ho ha dit, que realment ho compleixi, perquè nosaltres, mira, hem comentat diverses vegades, no?, que no seria possible aquest setembre, per exemple, no?, de gestionar aquestes tardes, i ell simplement va dir que, bueno, doncs a l'octubre ja valorarien si ha anat bé o no ha anat bé. Quan ja ell mateix ja preveia, no?, que seria un complet fracàs. Llavors, no creiem que sigui una manera d'actuar d'un conseller quan ja veu que segurament aquesta mesura que ell ha dit com transformadora doncs no seria d'aquesta manera. I ell simplement ha dit que, bueno, a l'octubre ja farem la valoració i a veure com va, no? Vostès des del sindicat han fet autocrítica? Ho farien tot igual? O canviarien també alguna de les maneres que els ha portat a actuar com van veure el curs passat o aquest? Com amb alguna cosa en concret? No sé, ara penso, per exemple, en aquell dia en què representants d'USTEC van entrar a la seu del Departament d'Educació, van fer una tancada, penso que fins i tot es van quedar a dormir, va portar certs estirabots entre sindicats i tècnics del departament. En ve el cas ara, sí. Aquest episodi que possiblement és un dels més cridaners que hem vist. Bé, doncs no, aquest episodi nosaltres ho tornaríem a fer si fes falta. Pensem que en cap cas vam actuar violentament ni vam fer cap tipus de destrossa. De fet, jo vaig ser-hi allà, vaig dormir al Departament d'Educació i ho vam deixar tot recollit. Vull dir, no va ser, bueno, l'impuls aquest d'anar a simplement entregar un comunicat per entrar-lo a registre, que és un acte simbòlic i que ni tan sols deixessin entrar a una persona de cada sindicat, no?, a fer aquest acte. Llavors, doncs, vam reaccionar d'aquesta manera, però en cap cas pensem que ens haguem d'empenedir, no?, d'això. Senyor Ferrer, quina relació mantenen amb els serveis territorials d'educació de la Generalitat? Hi ha diàleg? Han pogut seure vostè i el senyor Audí, una d'aquelles reivindicacions que jo crec que l'ha fet sempre que l'hem convidat al programa? No. A més, bueno, jo no sóc la que m'assec amb l'Audí, és el meu company Alexis, que és el president de la Junta de Docents. Però no hem pogut seure encara amb el director de serveis territorials. Tenen previst, proveu fer? Hauríem. Esperança, diuen que avui precisament estan reunits per prendre alguna decisió del que pugui esdevenir en les properes setmanes? Sí, avui estan reunits, però a Barcelona, vull dir, al comitè de vaga. No és el mateix, vull dir, una cosa és el servei territorial i l'altra és el comitè de vaga per negociar aquest retorn de les retallades i calendaritzar-lo i fer un calendari real que no sigui a la propera legislatura.
Per tant, se sabrà avui com queden aquestes vagues i mobilitzacions que ja van anunciar el curs passat que finalment no han acabat duent a la pràctica, les han deixat en stand-by almenys ara en l'inici del present curs? Avui és el primer dia que es reuneixen a la mesa. Llavors, nosaltres hem deixat de marge aquest primer trimestre per veure com evoluciona això i si convé, doncs, si convé, haurem de tornar a mobilitzar-nos. Senyora Ferrer, en tota aquesta estira i arrons entre sindicats, docents, conselleria, qui ha guanyat o qui s'ha sortit amb la seva? Bueno, diríem que ni uns ni altres, no? Uns han guanyat unes coses, altres hem guanyat unes altres. Llavors, estem una mica en empat, diria jo, i hem d'intentar que al final... I ja no és guanyar els sindicats, vull dir, al final nosaltres el que fem és intentar que l'educació pública doncs sigui realment de qualitat, i això és un guany a tota la societat, no és un guany dels sindicats. Tot plegat, quins inputs els arriben per part de les famílies? Perquè entenc que són els principals afectats de tota aquesta situació que viuen els docents i, per tant, hi ha certa empatia amb tots vostès. Sí, vam guanyar l'empatia de les famílies. Vull dir, al principi la gent es pensava que ens manifestàvem perquè ens treien vacances. Vacances, eh? Aquest ha estat també un dels grans debats d'aquest estiu, eh? No, els docents que volen més vacances. Sí. Per qui no va tampoc la lluita? I ens ha costat molt, no?, de dir, sí, això ha estat, l'avançament del calendari escolar ha estat la gota que ha fet vessar el got, perquè no ho veiem com tampoc que tingui cap base pedagògica, aquest avançament. I llavors el que ens ha costat molt és de fer veure a la societat què és el que realment estem demanant, què és el que volem és atendre millor a l'alumnat, no? I sí que hem tingut el suport de les famílies. Vull dir, les AFAs ens han donat suport al final, i a mi realment que nosaltres el que volem és això, no? Que hi hagi una educació pública i de qualitat. Confien en tenir, a partir del segon trimestre, les mars una mica més calmades? Esperem. Això és el que ens agradaria. Ara que succeeixi o no, doncs ja és cosa del departament. La responsabilitat la té ell i no nosaltres, com ens va dir el mes d'agost, no? Que el conflicte hi era per culpa nostra, perquè nosaltres no el volíem desencallar. Evidentment que no desconvocarem unes vagues si no tenim sobre de la taula almenys algun retorn ja visible, no? I real. Estarem al cas, doncs, quan sigui el moment. Ho tornarem a explicar. Tant de bo puguin assolir-se tots aquests reptes que passarien per aquesta inversió que comentava tot just fa un momentet la senyora Ferrer, que és la portaveu del sindicat USTEC al nostre territori. Senyora Ferrer, abans no ho haguem de deixar, permeti'm que li pregunti més personalment per com ha viscut vostè aquest darrer any, perquè recordem que d'aquí a poques setmanes farà precisament 12 mesos, un any, que va assumir les regnes de l'USTEC aquí a Tarragona. Bé, bueno, he anat aprenent, diria, una mica a base de pals, no? Perquè aquest curs ha estat molt mogut. Preveiem que, com que la pandèmia anava afluixant, seria un curs més tranquil, però vam començar ja amb unes vagues d'interins, que és un problema que també no l'he anomenat, però és latent encara. I posteriorment, doncs, amb totes aquestes polítiques d'imposicions, vaig haver de posar les piles ràpidament i bé, ara doncs una mica més tranquil·litat perquè ja tinc una mica més d'experiència, però bé, tal com va anar el curs passat, no sabem què ens depararà aquest, per tant, doncs haurem d'estar alerta igualment. A l'estiu ha pogut carregar piles, això sí. Sí, això sí. S'esperava aquest revestall, tenint en compte que veníem de 2 anys de pandèmia, de gestió de la pandèmia, també els centres educatius, o preveia una situació més calmada quan va assumir la responsabilitat? Ho preveia més calmada i així el meu company, el Juan Carlos Feijóo, em va dir tranquil·la, Laura, que serà un curs tranquil, no? Perquè entomar aquesta responsabilitat també crea nervis, no? I inseguretats. Però, clar, no m'ho esperava que arrenquéssim d'aquesta manera, amb un icetazo, amb el problema que tenen els interins i amb aquesta política de bombardejos constants del departament, que sembla això, no? Pues un bombardeig per no poder arribar a tot en poc temps, els nous currículums, el calendari escolar, vull dir, les noves lleis d'FP, vull dir, massa coses per poder-les abordar en tan poc temps. Però bé, això doncs fa també que t'espavilis una mica i anar traient.
Laura Ferrer, portaveu del Sindicat USTEC a Tarragona, moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Territori. Molts ànims, molts encerts, molta sort en el curs que acaba de començar. I estarem a la White, si hi ha novetats les explicarem. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, bona tarda. Passen gairebé 6 minuts del punt de 4:45 de la tarda. Acabem de parlar amb la responsable del Sindicat USTEC al nostre territori. Coincidim amb aquesta arrencada del curs escolar. Moment ara d'analitzar l'actualitat, d'analitzar les paraules de la senyora Ferrer i posar damunt de la taula tota la carn damunt de la taula, damunt de la graella. Diuen que tenim ja amb nosaltres a punt per entrar en antena el periodista i escriptor Òscar Ramírez Dulcet, que una temporada més ens ajudarà a desgranar tot el que passa al nostre voltant. Òscar, molt bona tarda, molt bon dilluns. Què tal, com estàs? Bona tarda, Eduard. De primera, de vacances. I bé, encantat de tornar a repetir amb vosaltres l'experiència d'aportar allò que bonament pugui. Escolta, doncs, encantats que et podem saludar. De fet, et saludem en una connexió internacional, que diguéssim, i ara explicarem el motiu. Has pogut sentir, em diuen per l'orellera, les paraules de la portaveu del Sindicat USTEC a Tarragona en el marc d'aquesta arrencada del curs escolar, les reivindicacions del professorat. Un professorat que ara mateix està en stand-by pel que fa a mobilitzacions, pel que fa a vagues. Sembla que el Departament d'Educació ha començat a situar-se al costat dels docents i això fa que ara mateix hi hagi satisfacció, però alhora prudència, per veure què és el que pugui passar de cara al mes de gener. Ets optimista a l'hora que els docents puguin aconseguir tot el que estan demanant, Òscar? Doncs no massa, perquè és que el tema de l'ensenyament és un peix que s'emossega la cua. És una serp d'estiu, i ho dic així perquè cada any succeeix que hi ha les demandes dels docents per un costat, que evidentment responen a necessitats de l'alumnat i per tant dels pares i de les mares, i hi ha també per altra banda la paralització burocràtica que de forma normal pateix l'administració, que se suma a més al fet que en aquest país, quan arriba el dia 1 de juliol i fins al dia 15 de setembre, tot queda paralitzat a mig gas. Si ja normalment Espanya i Catalunya són països poc productius en tots els àmbits, o en molts dels àmbits, si sumem aquesta paralització a l'estiu, fa que no sigui massa optimista. Et parlo des d'un país, a més, Itàlia, on sóc ara mateix, on sí, a les tardes no es fa classe. Els alumnes fan classe al matí i també la fan dissabte, hi ha classe, i gran part dels pares no estan pas en compra que sigui així. No ho dic perquè s'hagi d'aplicar això al nostre, però que potser caldria canviar més d'una cosa i entre d'altres, perquè els professors també tenen menys vacances aquí, o diguem que les hores lliures les reparteixen més en les tardes en què no tenen l'etapa de docència i la prolonguen més al llarg de la setmana perquè tenen un dia menys, diguem, de feina. Potser, no dic que s'hagi d'aplicar això aquí, però potser caldria canviar algunes coses de l'actual sistema de forma bàsica, que no hi hagi aquesta paralització i que cada any succeeix el mateix discurs, el mateix missatge. Els sindicats es queixen, estan en el dret de fer-ho, evidentment només faltaria perquè representen a la societat, però al final, any rere any, no arriben les solucions. A mi, que ara el Departament d'Ensenyament tregui la pota i digui que potser estarà al costat dels sindicats i del que estan reclamant els pares i les mares en nom dels alumnes, no em dóna cap garantia que acabi sent cert. En tot cas, seguim nosaltres, com dèiem ara tot just fa una estona, a la White. Qualsevol novetat ens en farem ressò. Òscar, dit això, permetem que expliqui a l'audiència que més enllà de periodista, d'escriptor, capitaneges, també ets editor d'una petita editorial al nostre territori i alhora presideixes l'Associació Cultural, etc. I, fent èmfasi precisament en això últim, hem d'explicar a l'audiència de Carrer Major que aquests dies ets a Itàlia en el marc del Festival Itacat, on s'han donat a conèixer les tradicions catalanes a la península itàlica coincidint amb la celebració de la Diada aquest cap de setmana. Explica'ns una miqueta com ha anat tota aquesta moguda i quin balanç en feu des de l'entitat. Itacat ha estat una mostra més de que és important fer un agermanament entre dues parts, Itàlia per un costat i l'altra Catalunya, que tenen moltes arrels en comú. Ja hi havien fet activitat, però aquest cap de setmana ho hem rematat, ho hem ampliat
amb aquest festival l'Itacat, que el que pretenia doncs, era potenciar aquests lligams. Què hem fet durant 3 dies, divendres, dissabte i diumenge, entre altres coses, presentar el llibre de Bartolomeu Smaldone, que és un poemari italià-català, al voltant de la seva versió de Catalunya. Un servidor ha tingut l'ocasió de mostrar part de les fotografies que els últims anys he anat fent, en aquest cas, de les comarques de Tarragona. Hem vingut també en Jordi Bertran, conegudíssim filòleg, etnòleg, antropòleg del nostre territori, professor de la URB, per parlar al voltant de Catalunya, mostrant a la gent diversos vídeos de què és Catalunya, què són les comarques de Tarragona i les seves tradicions, de forma bàsica, per exemple, el fet de casteller o algo tan manit i important com l'acció dels calçots, de menjar calçots. I hem tingut també un show cooking, una exhibició de cuina, on hem fet els presents dos plats, el pa amb tomaca, en aquest cas amb llonganissa de pagès, i arròs de peix. Els hem ensenyat a fer l'arròs de peix i els hem mostrat que bo que està el pa amb tomàquet, tot acompanyat d'un bon vi del Priorat. I hem demostrat una cosa que és molt important, i és un missatge que hi ha adreçat a tothom en aquests dies. És important anar a Barcelona, però només per quan baixis de l'avió, agafar un autobús i venir cap a Tarragona. No per altre motiu, els he dit a tota la gent que n'estic jo una mica fart, entre cometes, no renyant-los, que tothom me digui que he estat a Catalunya i em diguin si he anat a Barcelona. No, Barcelona no és el melic de res i, per tant, els he animat a que vagin tots a les comarques de Tarragona, que vinguin a Tarragona, Reus, Altafulla o un vulguin, però que trepitgin territori real i no quedin com una ciutat gran, comercial, i on la gent va com a boja i sense un pollastre sense cap. Com m'agrada que hagis dit això ara mateix aquí en directe. Un programa, a més, que es caracteritza per això, pel quilòmetre zero, per fer bandera sempre assumir vaja, les meravelles que tenim. Hem de trepitjar el carrer Major, no hem de trepitjar la Gran Plaça, que està molt bé, però hem de trepitjar el carrer Major de tots els pobles. Hem de conèixer el dia a dia i la idiosincràsia de la gent que viu a les petites viles i que tenen moltíssima cosa a ensenyar al món. I tant. Ara, de seguida, el que farem serà trepitjar el carrer Major de la Selva del Camp amb els Tonis del Camp. Però abans, Òscar, t'he de preguntar, molt bé, aquest intercanvi cultural ara s'ha fet a Itàlia, però quan, aquí a casa nostra, quan al Camp de Tarragona hi haurà retorn, és intercanvi? T'ho anuncio primícia, que ahir vam tancar, o vam arribar a l'acord de l'any que ve repetir Itacat, i en aquest cas ho farem, en principi, si res no falla, que no ens acostuma a fallar res quan ho fem amb tota l'economia i ens funcionen les coses. Ho farem a 3 llocs, que serà Reus, Tarragona i Altafulla. Fantàstic. En parlarem també i segur que tindrem oportunitat d'incloure-ho a les nostres agendes. Òscar Ramírez Dolcet, un plaer, una temporada més, poder parlar amb tu en directe al carrer Major. El plaer és meu d'acompanyar-te a tu, els teus companys de carrer Major, i enhorabona un any més per tirar endavant aquest programa. Que vagi molt bé, una abraçada, Òscar. Fins dilluns vinent. Abraçada, fins dilluns.